Gràcies, senyor Morera. Sí, moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres donem per presentades les esmenes, demanaríem que se passara directament a votació, però no anem a participar d'un debat que sembla que és fals. Un debat que, després de l'informe de l'autoritat fiscal, organisme sorgit per les polítiques de l'austericidi, però que indiquen que aquests pressupostos són d'una falsedat manifesta, consideren que són uns pressupostos nuls de ple dret, que la previsió d'ingressos no s'adapta a lo que en qualsevol terminologia normal de pressupostària pues, se contemplaria, per tant estem així perdent el temps d'una forma miserable. I el que haurien d'estar fent en aquests moments és estar reivindicant els més de 13.000, seran ja 14.500 milions d'euros que ens deu el govern d'Espanya per la infrafinanciació de les nostres competències, en comptes d'estar fent-nos trampes al solitari. Per això no anem a participar d'esta farsa. Esta farsa que ja l'hem pogut comprovar en els pressupostos del 2014, quan tenim un govern que ja ha modificat els pressupostos en més de 1.600 milions d'euros i en uns pressupostos que ja totes les entitats representants i clares en matèria de pressupostos ens han dit que són absolutament falsos. Per tant, senyories, crec que aquestes corts el que haurien de fer i haurien de fer tots plegats és plantar-nos, redactar una petició, un recurs davant el govern central per incompliment i vulneració flagrant del principi d'igualtat amb els valencians i dir que ja en aquestes condicions no podem continuar aguantant més perquè està en joc la sostenibilitat de les finances públiques valencianes i per tant del benestar del nostre poble. Per tant, no anem a participar d'uns pressupostos que són absolutament nuls de ple dret i per tant demanaríem a la presidència que passara directament a votació les nostres esmenes i ens absentarem d'aquestes reunions que consideren que no tenen res a veure en el que hauria de ser una sessió pressupostària real, d'uns pressupostos reals, si tinguérem els ingressos que el govern del senyor Mariano Rajoy ens segresta i ens furta. Moltes gràcies, senyora presidenta. Gràcies, senyor Morera.